Mira el que m'han deixat. Què és, un altre trasto pel vi? Es diu Coravin i la veritat és que m'agradaria molt que me'l regalessis aquest Nadal. A veure, això ho he vist jo i val 199 euros. Però la veritat és que he calculat que es pot amortitzar bastant bé. Pensa tot el que t'estalviaràs en vi. A veure, jo no veig com. Una ampolla et dura 3 o 4 dies. No, amb això una ampolla et dura tot el que tu vulguis. Ara t'ho explico. Posem un exemple. Tu tens una ampolla. Quantes copes et dura? 6 o 7, no? 6 o 7. Imagina't que aquestes copes, en lloc de beure-te-les de cop, les pots fer durar el que vulguis. Però a veure, quan treus el tap, això són 3 o 4 dies. No, perquè no cal que treguis el tap. Jo no ho acabo d'entendre. Imagina't que agafes només la ració de vi que vols, la resta la deixes. I el vi seguirà estant bo? Ara t'ho explico, però només imagina't quants diners t'estalviaries. A veure, una ampolla de vi dona pel que dona. Amb això ja no has de beure per por que el vi es faci malbé. Veus només el que tu vols. Però si tu només obres les ampolles bones per ocasions especials... Imagina't que ve el teu pare a sopar i li puc donar una copa de vi car sense haver d'obrir l'ampolla. Ara li estalviaràs vi al meu pare? No, que no és això, és que li puc oferir més d'una copa perquè tasti més vi. I si després ha de conduir, què? No és molt millor que li doni una copa en lloc d'haver d'obrir una ampolla sencera? Segur que serà molt difícil de fer servir. Molt fàcil, treus aquest protector de l'agulla i la claves a la càpsula de l'ampolla. Ui, una agulla! Em fan por les injeccions. Agafes l'agulla i la claves suaument fins al final. Ara apretes aquest botó pel gas. Ui, el gas. A mi el vi amb graciosa no m'agrada. És un gas que es diu argon. No té efectes en el vi ni, lògicament, en la salut. L'has tastat? L'han tastat somillers i han tastat un vi d'un any i després a un altre i no noten res. A veure, el gas no pot ser bo. Mira els ecologistes. És un gas inert, està a l'aire. Què faràs? Deixaràs de respirar? Tot això m'ho dius per no obrir una ampolla? Mira, amb aquest botó apretat et serveixes només la quantitat que vols. Sembla més difícil que una Thermomix. És molt fàcil. Abans clavaves, ara serveixes. El vi es manté intacte. I l'ampolla dura per sempre? El mateix que sense obrir-la, l'has d'anar canviant aquestes càpsules, però són molt fàcils. I cada càpsula quan val? Un pack de 2 càpsules costa uns 18 euros al Corte Inglés. 18 euros i quantes copes et pot servir? Aproximadament et dona per unes 15 copes. Ja estàs calculant, Sí, surten a 50 cèntims la copa de vi. És a dir, que val menys que una càpsula de cafè. I tot això és per conservar el vi. I per què no posem el tap? Perquè hi ha entrat oxigen. El vi obert et dura 3 o 4 dies, com a molt. Doncs congela'l i el posem en una carmanyola. Però si està congelat, com me l'haig de beure? Un puntet de microones, home. Tot està provat mèdicament. Ho he llegit a Google. Segur que és un gas dolent, que deu ser com vapejar el vi. Et veig molt hipocondríaca, És que no et facis el jove, que ens hem de començar a cuidar. D'això es tracta, no? De moderar el consum. Et poso una copeta i el tastem? Poso una mica de negre? Jo vull una copa de blanc i després una de rosat. Mira, estem d'acord en tot, però amb el vi... On està el rosat? A la cuina. El vas a buscar? I això quan dius que ho has de tornar?